Hola, benvingut a aquest vídeo tutorial. Aquí t'expliquem com pots fer els tallers online d'aquest trimestre del Centre Cívic Ateneu Fortpienc. La plataforma que utilitzarem és Zoom. Per realitzar el taller a través de la plataforma Zoom, necessites tenir una bona connexió a internet. Zoom té la particularitat de que la pots utilitzar en un ordinador o bé a través de qualsevol dispositiu mòbil, Android o iPhone, o també tauleta. Per això és indispensable tenir algun d'aquests dispositius per poder realitzar el taller. Encara que no és obligatori, recorda que has de disposar d'altaveus, càmera web i micròfon, per tal de que els altres usuaris et vegin i et puguin escoltar. Normalment, els ordinadors portàtils ja porten incorporades la càmera web, altaveus i micròfon. Si utilitzes telèfon mòbil o tauleta, et pots descarregar l'aplicació Zoom des de Play Store per Android o des de l'App Store per Apple. Aquests dispositius ja disposen de micròfon, càmera i altaveus. Si has seguit les indicacions anteriors, ja tens tot lo necessari perquè t'expliquem com pots accedir al taller. Has de saber que hi ha diverses opcions per accedir al taller a través de Zoom, però nosaltres només te n'explicarem una, que és la més senzilla i no requereix que tinguis instal·lada l'aplicació a l'ordinador. Una vegada t'hagis inscrit als tallers, rebràs un correu electrònic amb una invitació al taller. A aquest correu hi trobaràs un enllaç que et servirà el mateix per a tots els dies que duri el curs. Clica sobre l'enllaç i se t'obrirà aquesta pàgina amb una finestra a la part superior que et demana si vols obrir la sessió a través de l'aplicació. Clica al botó que posa Abrir Zoom Meeting. A continuació, t'apareix aquesta finestra per escriure el teu nom abans d'entrar a la sessió. Ara ja estàs entrant a dins del taller online i el programa et demana com vols que siguin algunes característiques. Clica a entrar àudio per la computadora i tot seguit t'apareixerà una pantalla negra com aquesta, que vol dir que ja estàs dins del taller i podràs veure els altres usuaris i usuàries que s'han inscrit al taller, el professor o la professora, i si tens la càmera activada, a tu mateixa. Cal deixar el micròfon apagat i la càmera oberta perquè et puguin veure. La càmera la pots tenir desactivada si ho desitges per mantenir la teva privacitat, però et recomanem que si no hi tens cap inconvenient, la mantinguis oberta. Això ajudarà a dinamitzar i cohesionar el grup i al professor o professora li serà més fàcil interactuar amb vosaltres. Una vegada hagis finalitzat el taller, a la part inferior a la dreta hi ha el botó vermell que hi diu Salir. Clica allà per sortir del programa i encara t'ho tornarà a demanar una altra vegada. I tornes a clicar Salir de la reunió. Recorda que aquesta és una experiència molt nova per a tots i totes els que participen dels tallers online i que, per tant, serà entre tothom que l'hem de convertir en un espai dinàmic i facilitar la classe al professor o professora. Per això, a continuació et donem alguns consells perquè els tinguis en compte abans i durant en el taller i que et facilitaran l'activitat. Primer, comprova 20 minuts abans del taller online que et puguis connectar correctament amb l'enllaç facilitat. D'aquesta manera, si sorgeix algun problema, hi ha marge de temps perquè contactis amb nosaltres i trobar la solució adequada. El taller començarà amb puntualitat. Si per qualsevol motiu no pots entrar a l'hora establerta, igualment podràs accedir al taller quan et connectis. Recorda que és molt important que mantinguis el micròfon silenciat durant tota la sessió i només encendre'l quan el professor o professora ho demanin. Si tens qualsevol dubte durant la sessió o al començar, pots fer la consulta a través del xat i des d'allà s'establirà la comunicació amb el professor o professora. L'equip del Centre Cívic resta a la teva disposició per resoldre qualsevol dubte que pugui sorgir abans, durant i després del taller. Per això pots comunicar-te amb nosaltres per telèfon trucant al 93 232 78 27 o escrivint un correu electrònic a l'adreça fortpienc@fortpienc.org.